Què tal com anem? Els mapes van confirmant aquest important canvi de temps que arribarà al llarg de les properes hores. De moment, però, una calma breu entre dimecres i dijous, amb tan sols algun ruixat aïllat de tarda a l'interior de les comarques de Girona, i serà a últimes hores del dijous quan els núvols augmentaran de sud a nord i fins i tot tindrem ja els primers ruixats al nord del País Valencià i a les Terres de l'Ebre. I entre la matinada i matí de divendres, les precipitacions escombraran tot el territori amb nevada a la cara sud del Pirineu i Prepirineu amb una cota de 1.100-1.300 metres i posteriorment, després del pas d'aquesta primera borrasca, tindrem una breu treva. Cel més canviant, intervals de núvols encara, potser alguna gotellada o algun plugent dispers i també quedaran alguns ruixats a la cara sud del Pirineu de Lleida, més o menys amb la mateixa cota. De cara a dissabte tindrem la segona tongada de precipitacions i sembla que la més important, regarem de nou tot el territori amb una nevada destacada a la cara sud del Pirineu. I de cara a la tarda sí que s'obriran ja clarianes a la meitat sud, augmentarà el vent i també aquestes temperatures que baixaran, un ambient fins i tot massa fresc o fred per l'època. Però es mantindran aquests termòmetres a ratlla. I pel que fa a les quantitats, es poden acumular gran part del territori entre 10 i 30 litres per metre quadrat, puntualment, però més a la zona del Montseny i a la cara sud del Pirineu, on es poden assolir o superar 50 litres per metre quadrat. Una aigua molt benvinguda, que no soluciona ni de bon tros el problema de la sequera, però que posa una mica de fil a l'agulla i regarem camps i boscos d'arreu del territori. I pel que fa a la nevada, atenció, perquè es poden acumular localment entre 20 i 30 centímetres de neu nova a les cotes altes de la cara sud del Pirineu, molt benvinguda aquesta neu, i fins i tot localment una mica més. Per tant, esperem que aquests mapes es vagin confirmant, anirem acotant en properes previsions l'abast d'aquestes tongades de precipitacions. Acabem, com sempre, amb un parell d'imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!